La primera hora, amb Quim Morales. Doncs avui no tenim temps per entrevistar a la primera hora de RAC 105 el cantant Miqui Núñez. Miqui, què tal? Bon dia. Molt bon dia. Benvingut a la primera hora. Moltíssimes gràcies. Que, com dèiem, en aquestes pistes que hem anat donant al llarg del matí, últimament has fet moltes fotos, no només pel fenomen fan i per tota la gent que t'admira i es vol fer fotos amb tu, sinó perquè el teu nou disc, Amuza, hi ha moltes fotos. Bé, n'hi ha una a cada disc, però cada una d'elles és diferent de l'altra. Correcte. Cada foto que hi ha al disc, o sigui, quan s'obre, hi ha el llibret i hi ha una foto diferent a cada disc. Quantes te'n vas fer? Me'n vaig fer 16.000. Però com es fan 16.000 fotos? No ho sé. Aquell dia no me'n recordo. És amb de què va passar. multiràfaga o què? Clar, o sigui, la cosa és fer-ne 50 en plan fent ràfaga, jo movent-me a muerte, corrents a saco, agafant no sé què, agafant l'altre, però és un dia sencer des de que em llevo. De fet, hi ha algunes fotos. Ahir va ser l'aniversari del meu avi i li vaig regalar un disc, el primer, i va obrir-lo i em diu, però què és esto? És una foto meva mirant el mòbil, sentat a la taula del menjador a casa meva, esmorzant, despentinat, amb el pijama posat. O sigui, hi ha de tot. Molt bé, podem veure amb Miqui. O sigui, com més discos compreu, més fotos exclusives tindreu. Està molt bé. L'objectiu què és? Que en comprem les 16.000 còpies per tenir tot el repertori? No, l'objectiu era que jo de debò que sento com... Em sento superagraït per tot el que m'ha passat i sé que cada persona ha posat el seu gra de sorra perquè jo estigui on estic, a part de tot el curro, no? Llavors, d'alguna manera era com tornar-los aquesta individualitat i aquesta excepcionalitat a cadascú, no sé. És com un disc personalitzat per cadascun dels teus fans i dels teus seguidors. Es diu Amuza. Amuza. És un nom que ens ha cridat molt l'atenció. El primer single l'hem anat escoltant molt, ens agrada molt, Celébrate, però això ho entenem. Celébrate ho entenem. Sí. Amuza no ho entenem. Amuza no, Què vol dir? Amuza és en esperanto. I vol dir diversió, festa, alegria en esperanto. Per fi l'esperanto serveix per alguna cosa. Aquesta. Gràcies, Miqui, per donar-li sentit a aquella llengua. Sí. Amuza és estar content, celebrar... Sí, és diversió. Sí. Però que parles esperanto, tu, Miqui? No parlo esperanto. Saps què passa? Que jo d'alguna manera volia plasmar amb el nom del disc el que vull que la gent, i el que crec que passarà a la gent quan vingui als meus concerts, perquè tot el directe és super trallero, en plan festa a muerte, i clar, no li podia dir al disc diversió, i vaig pensar... No, perquè és nom d'orquestra, no? Exacte, diversiones, sí. Llavors vaig pensar, vaig a posar Google Traductor a veure quin idioma, i el primer que vaig posar és Esperanto. I vaig dir, mira, no hi ha millor exemplificació que el fet que una llengua que no ha servit per res, perquè han intentat que tothom parléssim la mateixa llengua i no han pogut, no hi ha hagut manera. Plurilingüisme t'estimo, sigui el nom del disc. Amuza és el nou disc de Miqui Núñez. La segona pista que hem donat és salmorejo amb carn arrebossada. Sí. Tenim entès que és el teu plat preferit. Sí, és gairebé més estrany que Amuza, I no molt digestiu. És increïble. Sí o no? És increïble. O sigui, a part de... El salmorejo és de les millors coses que m'ha donat meva àvia, a part de meva mare. És que m'encanta. I un dia me'n recordo que se'm va caure el tros de carn arrebossada a dins el plat de salmorejo. I vaig dir, buah, quina putada. Sí, ja ho podem llançar tot. Doncs no. Està boníssim. Boníssim! Ostres, és boníssim. Ben bé que els millors invents sempre surten d'accidents, clar. Jo saps què feia? Carn arrebossada amb foie gras. És veritat, sí. També és molt bo, Home, és molt bo, és que t'agrada el foie gras? Sí. T'agrada la carn arrebossada? Coi. Ja està. La barreja perfecta, el salmorejo. No, que és una recepta que podeu anar provant. Tercera pista, hem dit cantes en català i cantes en castellà. Has estat el primer en cantar en català a OT. L'acollida que vas tenir, què et va semblar? Molt bona. Sí, no? Sí. De fet, nosaltres estàvem allà dins i no ens enteràvem de res, absolutament res. Però sí que quan vaig sortir vaig preguntar als pares, ei, el fet que cantés en català o m'han dit, doncs, òbviament, hi ha els típics que critiquen per criticar i d'altres que, hosti, molt bé. I, de fet, noto com que, d'alguna manera, hem aconseguit fer aquesta separació, no?, del català com una llengua preciosa, que és supermelòdica, que cantar-la... O sigui, no tenim per què només escoltar música en català a Catalunya, perquè oi que escoltem música en anglès aquí i escoltem música en francès i en italià i en euskera i doncs obrir una miqueta aquestes portes. Per això al disc hi ha dues cançons que són en català que, bueno, ens escriurem i per tu, em va ajudar a Josep Montero, que és el cantant d'Oques Grasses. Soc jo. Mira, aquí el tenim. Com podeu, ja veureu que té un rotllo... Està una mica cascat avui, trobo, per aquesta veu. Sí. Ja veureu que té un rotllo bastant així, en plan... Bueno, sí, amb aquest so nou que té Oques Grasses. Sí, molt bé. Internacional. Molt bé. En català, en Miqui, dos temes en aquest nou disc que es diu Amuza, i l'última pista
que ja ho feia evident qui seria el nostre convidat d'avui, és que el 22 de setembre has quedat per la Mercè. Sí. Tenim el concert de RAC 105, tenim moltes ganes de veure't, d'escoltar-te, també amb els Gertrudis i el Sense Sal. Sí. Què tens preparat, què ens pots avançar per aquest concert del 22 de setembre? És el primer concert que fem en banda, o sigui, és el tret de sortida a la gira, entre cometes, perquè després hi ha gira per sales i tal, però és el primer concert que fem. Portem assajant, no sé si, sense exagerar, 2 mesos. O sigui, Se lo está inventando. No s'ho està inventant, és veritat, és molt treballador, en Miqui. I per fer un espectacle com el que fa s'ha de treballar molt abans. És que l'altre dia, bueno, va ser increïble, perquè estàvem assajant i totes les cançons les hem modificat una mica perquè pel directe sigui tot ballable, cantable, saltable i acabes rebentat. Jo recomano Bambes a la Bambes, Mercè. perfecte. Ja ens has avançat, tralla. Sí, Tralla en molt els de tralla. concerts de Miqui Núñez i per començar aquest que farem amb RAC 105 la nit de la Mercè, de fet. Bé, la nit abans de la Mercè, perquè és el 22. Sí. No tenim temps per entrevistar-te, el que sí que farem després d'uns temes musicals és el test de les primeres vegades amb la Laia Flórez. Vinga. La primera hora, amb Quim Morales. Ja tornem a ser aquí, ens hem pres un salmorejo amb carn arrebossada, realment està molt bo. Que bo. Està molt bo, Miqui, gràcies pel consell. De res. Una recepta que ja forma part de les nostres gastronomies particulars. I ara el que farem amb tu és el test de les primeres vegades amb la Laia Flórez. Bé, Laia, tot teu. Sí, res per espantar-te, són unes preguntes perquè recordis i facis memòria. Estimulem la memòria. Sí, Sí. Està bé, això mateix. Per exemple, treus un disc ara, però quina va ser la primera vegada que et vas comprar un disc? Uau. Crec que la primera vegada que em vaig comprar un disc va ser un disc de Tercera Via. Tercera via. Sí. Què és això? Era són? com un grup, o sigui, no era un grup, és un recull de música en català d'un festival que feien, així com de música emergent, i me'n recordo que estava Charango, Escassa Llibertat i Cayo Malayo al mateix disc. Wow. Déu-n'hi-do, no? Sí. Tercera via, el primer disc que va comprar el Miqui Núñez. No era res de federalisme ni res. No, No eren dins del PSC. No. La primera cosa que vas fer quan vas sortir a l'Acadèmia d'OT? Home, doncs, fer-li una abraçada als meus pares que bueno, els vaig deixar pobrets rebentats. Perquè estàs una mica fort, Miqui. No, home, no, Clar. però per això no, perquè feia molts dies que no els veia. I fer un salmorejo, potser un àpat, no? Allò vas corrents a casa i menges alguna cosa. Sí, no, ma mare em va fer coliflor al forn, que també m'agrada molt. Oh, boníssima. Ah, amb beixamel o...? No, sense. Tal qual. A muerte, sí, sí. Que bona. T'hem vist a Instagram amb una moto vintage, però quina va ser la teva primera moto? Una Vespa Delta. Carai. Déu-n'hi-do. Trucada o normal? Era una de ma mare que la vam refer perquè jo vaig anar al carnet de moto amb 14 anys. Fa molts anys que tens moto. Prematur, eh? Sí, sí. Ja es pot Perquè anar amb moto amb 14 anys? No ho Abans sabies? sí, el ciclomotor sí que es podia portar amb 14. De fet, era És que- l'últim any que jo podia És que portar. abans la gent vivia menys. Clar. Ara, com que viuen Ara més, te'l s'entén. donen Clar, més clar, tard. Clar, això fa tants anys, oi? És que amb 14 anys ja eres adult. Ja fumava la gent, amb 14 anys. I tenia nets. I treballaven, I treballava, de tot, mare de Déu. La moto es muy bonita. Molt preciosa, molt maca. I la primera vegada que vas fer un concert? Mira, la primera vegada que vaig fer un concert devia anar a segon... A veure, amb la coral no compta, no? En plan, amb la coral de l'escola porto cantant des de P4, però concert, allò que cantava jo sol. Vaig cantar a l'escola, a la festa final de l'escola, que ens vam ajuntar, els mateixos que ara som la banda de Miqui Núñez, ens vam ajuntar amb 12 anys per tocar 3 minuts de Manu Guix, a la Que festa maco. final de curs. Molt bé. Primera cançó a la meva vida que canto en directe. El vam tenir aquí fa uns dies. Sí, també sí, vam sí. parlar de menjar. Ell és més de llamàntol a la brasa. Bueno, clar, és que... Home, és Manu Guix, aviam, no clar, podem, també és un diferent, no? Bé, però es lleva a les 3 de la matinada per anar a buscar-lo, a Mercabarna, que Sí. ens va explicar. Va, Així us ho se'l creieu. guanya. Això diu. Tu on vas a buscar el salmorejo, eh? On vas tu? Jo, que és la iaia. Directament, allà se'l troba. La primera cançó que vas aprendre a cantar, la recordes? Sí, era en francès i me la va ensenyar el meu pare perquè me la cantava abans d'anar a dormir, que era J'ai perdu la do de ma clarinette, j'ai perdu la do de ma clarinette. Està molt bé, perquè així sortim del Frere Jacques, no? Quan ens Sí, pregunten està cançó bé. en francès. Hi ha més I aquesta- cançons en francès. I aquesta sona molt bé, de fet. Molt rotllera, no? Molt del teu estil. Sí, sí, tant i tant. I la primera vegada que et van robar el cor? Ostres, amb 14 anys. Mira, anaves amb la moto. Sí, de fet el primer petó que em vaig fer va ser amb la moto també, en plan així. És que clar, amb la moto duries lligar, Home, Déu-n'hi-do, clar. lladre, Amb eh? una Vespa Delta de l'any de la Kika. A una moto li vas fer un petó, Miqui? I vaig fer un petó a una moto, sí. Sí.
Ens ha quedat fer-te una pregunta, que és com portes això de semblar-te tant a en Jordi Ramoneda de la primera hora. De fet, jo m'he sentat aquí i pensava que hi havia un mirall. Però no, resulta que està... Sí, he vist que començaves a pentinar-te i fer coses. I no canviava. Ja. Estava Doncs bé, igual no de hem tingut lleig. temps per entrevistar-te, però hem passat una molt bona estona amb en Miqui Núñez. Quedem pel Molt 22 de setembre a Sí. l'Avinguda Maria Cristina, el gran concert de RAC 105 amb Miqui, el Sense Sal i Gertrudis. Gràcies, Miqui. Moltes gràcies a vosaltres. La primera hora, amb Quim Morales.